Representants del sector turístic de les Illes i d'altres sectors s'han reunit al Palau de la Moncloa per reunir-se amb José Luis Rodríguez Zapatero. Així, el govern central ha explicat als empresaris les iniciatives econòmiques que han motivat el pacte per l'euro aprovat divendres al Consell Europeu. Ibèria, Sol, Melià, Riu, Amadeus i Globalia s'han desplaçat fins a Madrid. L'executiu ha convocat les diferents empreses per explicar les mesures en què volen reforçar la resposta contra la crisi i enfortir les bases de l'economia. Entre les iniciatives destaca la modificació de la llei d'estabilitat pressupostària, com també el pla contra la feina irregular. Aquesta darrera mesura es posarà en marxa el mes que ve.